hem fet és fer el relleu. Com vosaltres sabeu, el Consorci del Turó i, en aquest cas, a partir d'avui, doncs el president passi a ser el conseller de Cultura. Però dir que el pressupost del Consorci es mantindrà les mateixes xifres que l'any passat, de l'ordre de 712.000 euros aproximadament, que, com sabeu, s'aporta entre Generalitat, Ajuntament i els recursos propis que és capaç de generar el Turó. I crec que estem davant d'un any en el que, d'alguna manera i de manera esquemàtica, a hores d'ara no tenim notícies, és a dir, tenim magnífiques notícies, vull dir que tot va en el punt en el que correspon. I després també hem estat repassant l'estat actual de tota la candidatura, de la seu com a patrimoni, hem vist com estan els treballs que s'estan fent i mirarem d'avançar-hi encara una mica més perquè necessitem encara consolidar una mica el dossier, no és un dossier senzill de fer i hem de treballar-hi una mica. La declaració de patrimoni, el primer que s'ha de tenir és un bon dossier i fer un bon dossier en aquest cas no és només sumar pàgines una darrere de l'altra, és interpretar bé quins són els valors que cal posar al damunt del dossier perquè aquest sigui guanyador. La suma de valors que hi ha al darrere del conjunt dels elements que aquí es sintetitzen, no? I que no són només expressar un patrimoni monumental. Hi ha un patrimoni monumental que té diferents variants de tipus militar, de tipus religiós, de tipus cívic, de tipus social. Hi ha una història al darrere, és un lloc on s'han produït signatures essencials en la història del país i en la història de les comarques i en la història de la relació entre aquest país i altres països. Totes aquestes coses, diguem-ne, són les que hem de saber interpretar en aquesta candidatura.